I és l'hora ara de parlar d'economia social i solidària. I ho fem amb Maria Amigo Pérez, ella és la presidenta de l'Associació Valenciana pel Foment de l'Economia del Bé Comú. Bona vesprada. Bona vesprada. I amb Salvador Pérez, que és president de REAS. Salvador, comencem per tu. Què és el REAS? Bona vesprada. Pues REAS simplement és la xarxa d'economia alternativa i solidària del País Valencià, en aquest cas. Som una associació d'entitats que treballen dins d'un sistema econòmic alternatiu, en el qual la persona és el centre de l'activitat i no, diguem, una ferramenta. L'economia, diguem, és un element per a millorar la forma de viure de les persones i està, diguem, a disposició de les persones, i no al contrari. Fins ara hem estat acostumbrats a que les persones vivim per a millorar l'economia. No ho entenem així. L'economia és per millorar la vida de les persones. Però seria la manera de definir l'economia solidària. Efectivament. Seria una forma de dir, com te ho explicaria jo? És un concepte diferent. L'economia solidària se basa en tindre en compte realment quins són els valors i els principis que hi ha al voltant de tot producte, de tot servici que s'ofereix al mercat, a les persones, en tot el seu procés, tant en el procés de financiació, com de producció, com de comercialització, com de compra mateix. Tot això se fa en base a uns valors. I aquests valors són el que defineixen l'economia solidària. I hi ha que diferenciar-la de l'economia del bé comú, no, Maria? Què seria l'economia del bé comú? L'economia del bé comú, els principis els compartim, i per això en aquesta ponència hem volgut anar junts i que sigui el principi d'un camí junts i veure quines són les sinergies que podem trobar, però finalment el que nosaltres volem és això, és un canvi en els valors de l'economia actual. És un canvi de model, no d'acabar en el mercat que tenim ara, sinó en canviar els valors que funcionen avui per avui en l'economia. Avui per avui, diguem que els valors que predominen són l'egoisme, la maximització del benefici, vull dir que al final el que se busca és l'acumulació de diners, l'acumulació de capital, i el que busca l'economia del bé comú i l'economia alternativa i solidària és maximitzar el bé comú, maximitzar el benestar de les persones. I a més ja teniu experiències d'èxit, no? Sí. S'ha provat en la Comunitat Valenciana. En el País Valencià tenim ja algunes experiències d'èxit. Realment, quan nosaltres, REAS País Valencià, encara que REAS és una entitat d'un nivell superior, és una entitat estatal i que està integrada també dins d'una xarxa europea, al País Valencià existim des del 22 d'octubre de l'any passat, ara fa poc tenim un any, i realment ara mateix les entitats que hi ha dins de REAS País Valencià tenen un gran bagatge i una gran història, tota una gran experiència, i simplement el que estem fent nosaltres és consolidar tot aquest coneixement, tota aquesta forma de treball per a treballar i impulsar, donar a conèixer i d'algun modo agrupar i organitzar totes aquestes iniciatives. Però ja existeixen, no les hem inventat ara, hi ha molta gent que treballa en aquesta filosofia de l'economia solidària, al igual que ocorreix en el moviment del bé comú, no? En el bé comú tenim poques empreses encara, perquè és un moviment així en València com a associació existim des de l'1 de març del 2015, o sigui, però a nivell estatal sí que tenim una associació federal que existeix des del 2012, i així en València encara n'hi ha poquetes empreses que hagin fet el balanç, però ja n'hi ha moltes que ens estan demanant que per favor que els ajudem a aplicar-ho i tal. Doncs com nosaltres també estem en procés de formació, estem formant a consultors per a que puguen acompanyar a les empreses en aquest camí, diguem, en fer aquesta reflexió i veure com poden anar millorant en aquesta millora cap al bé comú, cap al benestar social. I sí que tenim diverses empreses que ja ho han fet, inclús municipis, perquè l'economia del bé comú no sols està endreçat a les empreses, sinó també a les persones, a la política, als municipis, vull dir, és un canvi de model econòmic i social. Parles de balanç social de les empreses, què és això? Bueno, tractem d'alguna manera de mesurar què és el que estan fent les empreses respecte a una sèrie de valors fonamentals que estan inclosos en les constitucions de qualsevol país democràtic. Igualtat, justícia social, sostenibilitat econòmica, etc. Doncs, d'alguna manera, el que fem és creuar aquests valors en tots els grups de contacte que tenen les empreses, com són clients, proveïdors, treballadors, i veure de quina manera estan actuant respecte a aquests valors. Entonces, se forma com una mena de graella i en aquesta graella és una puntuació mitjançant uns indicadors i demás. És molt paregut al balanç que fan els de REAS, però
Nosaltres fem una auditoria social que es diu, que és bàsicament el mateix concepte, en base a uns paràmetres sobre una sèrie de principis solidaris, d'equitat, respecte de la natura, col·laboració en l'entorn, de cooperació, de no lucrativitat, i això és un dels aspectes més importants que tenim nosaltres. És a dir, en base a tot això, nosaltres mateixes examinem, reflexionem, ens formem, acompanyats d'altres companys de REAS també, creixem com a persones i com a empresa i intentem transmitir tot això perquè el dia de demà, al igual que l'economia del bé comú, un consumidor, que és la persona que realment té el poder de marcar com se configura el mercat. Hauria de tindre-lo. Hauria de tindre-lo el té, però no ho sap. I un dels nostres treballs és empoderar-lo per a que torni a saber que ell pot marcar què hi ha en el mercat i què no hi ha en el mercat. Al cap i a la fi, avui per avui, la informació que nosaltres tenim de les empreses, una empresa d'èxit, què és? El benefici que té, si té més o menys benefici i prou més, però t'està dient alguna cosa i se benefici i se xifra de si aquesta empresa està tractant bé als seus treballadors, si aquesta empresa està fent malbé al mig ambient, no saps res. Doncs d'alguna manera el que volem és donar valor a aquest balanç per a que d'alguna manera el consumidor pugui saber realment d'on està traient els beneficis, tinga més informació real de la manera en què aquesta empresa està guanyant diners, està fent diners. Un concepte innovador i solidari. Moltíssimes gràcies per compartir-lo avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per deixar-nos donar-li veu a aquesta iniciativa. Gràcies.